Personalment, doncs jo vaig fallar el penal de Villarreal, però sóc una persona molt competitiva. M'agrada afrontar el següent partit al màxim. Per no portar guants. Bon dia, venim del gimnàs perquè necessitem posar-nos fort per la batalla del dissabte i res, ara a preparar el partit del Nàstic, que serà una final ja, perquè ja queden 2 partits només i res, tenim moltes ganes de que vingui tota l'afició a recolzar-nos i res, que confieu que ho farem. L'equip està en forces i confiança perquè al final si hem portat tota la lliga en posicions de playoff és perquè ho hem fet molt bé, perquè hem creat una família. Al final quan tots els companys es porten de la millor manera i es recolzen en els moments, doncs això és el que et dona que quan hi hagi males ratxes doncs pugui sortir ràpidament d'aquestes derrotes. Bon dia, avui dijous hem entrenat a Can Dragó per tenir bones sensacions amb la gespa natural i res, preparant estratègies que té el míster per afrontar aquesta final que segur que ens anirà bé. S'ha vist que aquesta temporada hem sigut un equip molt regular i arribem físicament molt bé. Vamos así, a ver si culminamos la cosa. Vinga, ciao. Res, avui divendres i com cada divendres doncs analitzem a fons el rival. Cadascú té clar el que ha de fer per demà. Confieu en nosaltres perquè tot anirà bé i seguirem fent història. Voy, 2, 1... Sí? Vale, el joc consisteix en adivinar on estàs al món, saps? És a dir, has de veure els cartells, has de veure la publicitat i a partir d'allà doncs, fixar-te bé i llavors li dones aquí a respondre i si creus que és a França, doncs cliques allà. Final room. A ver. Aviam si m'he aprovat. Bueno, bien. Estem ja entrant a l'estadi, hi ha bon ambient, la gent vol bon futbol i nosaltres ho farem molt bé. Vaig a portar-ho amb un gol, però no va ser possible aconseguir els 3 punts i ara certificar-ho amb el d'Ibiza, que depenent de nosaltres. Afrontem aquest últim partit contra un equip que no juga res. Quan un equip no té res a guanyar ni perdre, doncs pot treure també el millor del seu futbol perquè no té cap pressió. També hem d'estar a la white perquè les cames no li tremolaran. Aquest partit per molts de nosaltres és el més important que jugarem fins al moment.